En el vídeo d'avui parlarem del temps meteorològic en català. Veurem vocabulari sobre la meteorologia, l'estat del cel, quins verbs es fan servir per parlar del temps i per a què es fa servir cada verb. Per cert, no t'oblides d'activar els subtítols en altres idiomes per entendre tota l'explicació. Comencem pel més bàsic. Mira aquestes imatges. Fa calor. Fa fred. En català, moltes vegades parlem del temps amb el verb fer en la seva forma impersonal, que és fa. Per això diem fa calor i fa fred. També diem fa vent, fa sol. Repeteix amb mi. Fa sol. Fa fred. Fa calor. Fa vent. Perfecte. Ara aprenem paraules del temps. Mira aquestes imatges. La neu, la pluja, el núvol, el vent, la tempesta, el tro. Repeteix-les amb mi. La neu, la pluja, el núvol, el vent, la tempesta, el tro. Ara fem un pas més. Altres vegades, per descriure fenòmens meteorològics, utilitzem directament verbs amb sentit ple, perquè alguns fenòmens tenen el seu propi verb. Per exemple, per al substantiu neu tenim el verb nevar, és a dir, quan hi ha neu diem neva. Quan hi ha pluja diem plou. Quan hi ha trons diem trona. Repeteix. Plou, neva, trona. Magnífic! Important! Amb estos fenòmens meteorològics no diem fa pluja, fa neu o fa tro, d'acord? Hem de fer servir els verbs amb sentit complet que acabem de veure. Per cert, no t'oblides de subscriure't al canal, si encara no ho has fet, per no perdre't la resta de vídeos de català bàsic. Bé, continuem. Ara parlem de com podem descriure el cel, amb el verb haver-hi. Imagina que mires el cel. Què hi veus? Núvols, boira, tempesta, lluna plena, l'arc de Sant Martí. Per descriure aquestes situacions, per parlar de l'estat del cel, en català diem que hi ha núvols. Hi ha boira, hi ha tempesta, lluna plena, l'arc de Sant Martí. Per tant, en estos casos fem servir el verb haver-hi. Un petit apunt lingüístic. Tal com hem vist abans amb fa sol, on fa és la forma impersonal del verb fer, amb hi ha boira passa el mateix. Hi ha és la forma impersonal del verb haver-hi. Fins aquí tot clar? Bé, continuem. T'explico una altra manera per descriure com està el cel. Mira estos exemples. El cel està ennuvolat. El cel està clar. El cel està gris. Repeteix. Està ennuvolat. Està clar. Està gris. Ja tenim prou vocabulari per parlar del temps en català. Què et pareix si fem un petit resum abans de posar-ho en pràctica? Sé que el vocabulari del temps no és fàcil i a vegades és possible fer servir més d'una combinació. Així que farem un resum per ordenar les idees principals perquè pugues recordar què és essencial. En català tenim 4 maneres bàsiques de parlar del temps. Podem utilitzar fa més una sensació, com per exemple
fa fred. En alguns casos, també podem fer servir directament verbs amb sentit ple, com plou o neva. Una altra opció és la forma ja més una cosa, com ja boira. I, finalment, podem utilitzar estar per descriure l'estat del cel, com quan diem està ennuvolat. Ara pensa, quin temps fa avui? Per respondre esta pregunta, pots utilitzar algunes de les frases que has après i combinar-les. Avui fa fred i vent. Avui hi ha una tempesta i trona. Avui el cel està gris i plou. Escriu-me als comentaris quin temps fa ara mateix. Et llegeixo. I, per acabar el vídeo, he preparat un petit exercici per a tu. Mira les imatges que et mostraré a la pantalla i respon. Quin temps fa avui, segons aquestes fotografies? Digues una frase completa en veu alta. Et donaré uns segons perquè respongues i després et diré la meva proposta. Imatge número 1. Avui fa calor, però el cel està ennuvolat. Imatge número 2. Avui plou i el cel està gris. Imatge número 3. Avui el cel està clar i hi ha lluna plena. Imatge número 4. Avui neva i hi ha tempesta. I pensa que la teua resposta i la meua no han de coincidir al 100%. Hi ha diverses opcions de respostes correctes. Molt bé, ara ja pots parlar del temps meteorològic en català. Recorda, no cal parlar perfecte. El més important és comunicar. Practica cada dia, encara que siga un minut, i veuràs com millores molt ràpidament. Fins al pròxim vídeo!